Des del Terrat. Amb guió original d'Enric Establés, presentació de Josep Moyano i Adolf Ureta. Des del Terrat, de tot per tots. Anem prenent seient a la nostra terrassa perquè entrem a partir d'aquests moments amb el nostre espai de reflexió. Benvinguts, passeu. Hi ha lloc per tots. Avui tenim una temperatura que és ideal per passar la nostra estona sense pressa, tractant de descobrir nous aspectes de la vida. Soc en Josep Moyano i us convido a compartir amb Adolf Ureta un altre punt de vista de la temàtica que estem repassant des de fa uns quants programes. Com podeu fer per aconseguir la felicitat de la llar i la família? No és que tinguem fórmules magistrals, però amb l'anàlisi i el debat podem extraure conclusions que ens podem anar tots bé. Per això, comptem amb la presència d'Adolf, els qui solem acompanyar-nos en les xerrades, el de la nostra terrassa, ja el coneixem. Però pels que arribeu avui per primera vegada, els direm que és un home d'experiència en la vida, que ja té unes quantes canes per pentinar cada dia i que aquest d'embolar per la Universitat de la Vida li ha donat unes lliçons de suficients com per parlar-nos del que és una família. Ell té fills, nets, i sap precisament com caminar amb aquests temes. Per això li hem demanat que ens ajudi a compartir amb nosaltres la seva experiència. Què tal? Com et va, Adolf? Pues molt bé, Josep. Avui ha estat un dia molt bo. He estat dinant a casa del meu fill, he vist els dos dels meus nets, estic content. Així que vinc amb ganes de compartir amb vosaltres algunes de les meves experiències. Doncs nosaltres estem disposats a veure què és el que ens dones avui a considerar. Quin aspecte és el que has pensat posar sota la lupa de la teva experiència? Mira, aquell migdia, precisament, quan estava dinant a casa del meu fill, he observat el comportament dels meus nets amb una discussió sense importància, però que m'ha fet pensar en les relacions dels germans entre si. Tots recordem alguna, diguem, diferència d'opinió amb els nostres germans, quan eren petits, que ara de grans recordem i fins i tot ens fa gràcia. Al parlar dels germans, he de dir una cosa. No desitjo per a cap nen que sigui fill únic d'una família i també ho dic per a cap nena que sigui la filla única de la família. Ui, no m'espantis! Saps una cosa? És veritat que la situació d'un fill únic o d'una filla única sembla envejable. És la primera criatura que entra a la família i tant els pares com els oncles o els avis saluden el nouvingut amb benvingudes, carícies, festes i gairebé tots els seus desitjos són realitzats. El fill únic es vesteix molt millor, pot realitzar millors estudis i tota l'esperança de la família està centrada en ell. Però el fill únic pateix d'un inconvenient de gran importància. Ser l'únic nen entre els adults. El no tenir la companyia d'algú que sigui de veritat com ell i pugui comprendre'l en el seu veritable món. Recordo que alguna vegada m'has comentat que coneixes bé aquesta experiència per l'haver-la viscut tu de primera mà. Sí, i perquè l'he viscuda de molt a prop, puc comprendre la situació que viuen els fills als que els hi ha tocat viure com jo. Quan jo vaig ser grandet i vaig començar a tenir allò que ens diu ús de raó, em vaig adonar de la necessitat de tenir un germà menor, per poder jugar amb ell, per protegir-lo, per recolzar-nos mútuament, per donar-me la mà camí de l'escola o quan anàvem d'excursió. Un germà que compartís la meva habitació, els meus llibres, les meves joguines, algú per facilitar-li la vida al mateix temps que la meva fos menys àrida i solitària. Quan passava pels anys indecisos de l'adolescència, en aquells moments tan delicats, hagués desitjat amb tota la meva ànima tenir un germà que fos més gran que jo. Un germà gran que em protegís, defensés, aconsellés en aquells moments i experiències noves que per a mi presentaven una dificultat. Que bo hagués estat tenir un germà gran en què poder confiar, que em fes suport a la vegada poder-li fer jo també mateix i aprendre els secrets de la vida. Això hagués estat ideal per a mi. Com a fill únic, i potser per la situació familiar en la que el meu pare no era precisament un model de perfecció paterna, sempre he notat la falta i l'assistència d'un germà o germana per estimar-los. I si jo fos el major d'ells, per exercir l'instint paternal de protecció, cura i direcció pel camí cert de la vida. Per experiència pròpia, veig que el nen en si, en el si de la seva família, necessita companys de la seva edat, encara que en algunes ocasions hi hagin algunes desavenències entre ells.
Per tu, l'assumpte no té cap mena de discussió. Està comprovat que els germans i germanes són els millors companys que existeixen. Aquests companys són educats en la mateixa llar, tenen els mateixos pares, participen, per tant, del mateix fons hereditari, estan en les millors condicions possibles per entendre's. Això vol dir que no hi hagi friccions i desavenències. Segur que les hi haurà, eh? Això és veritat, això que dius, perquè no sempre hi ha una harmonia entre els germans. De vegades sorgeixen discussions, petits desencesos. Què és meu, què és teu, que si no... Però mira, aquests frecs i desavenences, aquestes diferències d'opinions, tenen en si mateix un valor educatiu. Doncs és a casa on s'aprèn a viure en societat i són els pares quins van posant les línies de comportament que aniran aprenent els fills pel seu comportament la resta de la seva vida. I què podem dir de les gelosies que sorgeixen entre germans, que moltes vegades són motius d'intervenció paterna? Aquest és un aspecte interessant, perquè tot i estimar-se i no poder passar l'un sense l'altre, hi ha moments de la vida del nen en què apareixen les gelosies. Aquí podem distingir una que tot pare hem tingut que viure, la del germà gran cap al germà petit, que acaba d'irrompre en la família i ara es porta totes les atencions, les festes, mentre que a ell, que fins aquell moment era el centre d'atenció, ara se'l deixa relegat i se li exigeix més responsabilitats perquè a partir d'aquell moment és el gran i té que tenir cura del nen petit. En aquests moments, al major li agradaria tornar-se de nou petit per gaudir de la mateixa sol·licitud. Aquest desig, moltes vegades inconscient, el porta a adoptar actituds de nadó que expressen el desig interessat de que s'ocupin d'ell en major mesura i en major extensió, sense adonar-se'n que el fill gran gaudeix també dels certs privilegis que no tenen els més petits, que alhora també crea certa desigualtat entre els germans de diferent edat. Hem de distingir entre desigualtats normals i les provocades. I a què et refereixes amb desigualtats normals i provocades? Les normals són les que es deriven d'estudis i de capacitats de diferent nivell que el gran té per ser precisament més gran i anar per endavant en els estudis i en les experiències viscudes. Les provocades són aquelles maldreces i funestes comparacions que moltes vegades els pares fan entre els fills d'edat diferent. Això també és cert. Les comparacions diuen que són odioses i sembla ser que és un greu error fer comparacions entre germans. Sí, mira, en les comparacions el germà gran encapçala la llista. Ell és el primer que assisteix a l'escola. És el primer que s'examina, el primer que va en bicicleta i estudia música, el primer en un grapat de coses. I els pares concedeixen a aquest germà major tota la seva atenció. Pel que fa als germans més petits, els pares veuen com molt natural que a poc segueixin el mateix camí del major. I és aquí on els pares cometen un greu error, perquè encara que els seus fills siguin germans i germanes, dels mateixos pares cadascú pot tenir aptituds i dons diferents. Fa pena que alguns pares pretenen que el fill més petit tingui el mateix èxit en les mateixes coses que el germà gran. A la teva edat, el teu germà portava matrícula d'honor en matemàtiques. I tu només portes un aprovat. El teu germà, a la teva edat, era capità del seu equip a l'escola i tu ni tan sols dones un cop de peu a la pilota. A la teva edat, el teu germà, etc, etc. Porta sempre males conseqüències establir una taula de comparacions entre els teus germans, entre els fills. Sabem que no hi ha res més desanimant que sentir esmentar, com a exemple, una persona que en algunes coses ens presenta com a superior, però que en altres té menys habilitats. Fins que el menor no arribi al final de l'adolescència, es veurà forçosament avantatjat pel germà gran, perquè sempre tindrà menys anys que ell. Els pares han de tenir en compte que els anys de diferència que tenen els germans grans sobre els menys grans no siguin motiu d'orgull i de domini sobre els seus germans i germanes. De la manera que una mare pot estimar els seus fills amb el mateix amor, però per raons diferents, de la mateixa manera, cada fill té en la família i en la vida el seu lloc personal. Un lloc que no pot comparar-se al dels altres, perquè porta el segell de la seva pròpia personalitat. Els pares han de procurar que cadascun dels seus fills tingui l'oportunitat de poder desenvolupar-se en el sentit més favorable. El mateix que succeeix amb les flors d'un jardí, que cadascuna té forma, color i aromes propis i diferents. Cada fill d'una mateixa família, amb les seves particularitats, les seves qualitats i també els seus defectes,
contribueixin amb els seus germans i germanes a formar un conjunt harmoniós que omplirà de satisfacció als pares i a tot el conjunt familiar. I pot ser que ens estem deixant un punt important, el germà del mig. També, aquest és un aspecte que també hem d'esmentar, perquè el del mig té tendència a passar desapercegut. El gran ha estat el primer en tot, però segueix sent el gran, amb els seus privilegis i responsabilitats, mentre que el mitjà, que fins ara era el petit i gaudia dels privilegis, mims i atencions propis, ha estat desplaçat per el que acaba de néixer i deixa de ser petit. Però no pot arribar a ser gran i es queda en un lloc que passa desapercebut. Alguns estudiosos el nomenen el fill invisible o també el coneixen com el fill ignorat. Per tant, és important tractar per igual a tots els fills, respectant els seus dots naturals. I tractant de potenciar totes les seves habilitats naturals. Doncs esperem que tots els pares que estiguin escoltant puguin entendre els suggeriments que l'expert Adolf ens ofereix perquè les seves llars puguin ser veritables nius de pau i de calma, i sobretot en les relacions que tenen uns germans amb els altres. Gràcies, Adolf, una altra vegada per la teva col·laboració. Moltes gràcies a vosaltres. Fins al proper dia, que ens trobarem novament a la nostra terrassa amb els teus comentaris i amb la teva experiència, Adolf. Si t'ha cridat l'atenció el contingut d'aquest programa, vols ampliar la informació que hem ofert o desitges fer alguna aportació, pots contactar amb nosaltres a noutemps.cat. El proper dia ens tornem a trobar. Fins llavors, us desitgem el millor.